Best on Kevin! Jo esperes testament, a favor teu, faria el que fos. Ja ho sé. Em tiraries al foc. Corda'm! Prepareu-me les coses. Clara, on ets? Clara! Senyora, prendrà una mica de tila. Fins i tot si és freda! Clara, i si no veu amb les presses? La senyora es trobarà amb el senyor i ho entendrà tot, se'ns escaparà. Clara, estem perdudes! Com sempre, l'únic que ens resta és fugir! Fugir? Estem maleïdes! Maleïdes, dius estupideses! Tu saps bé que els objectes ens abandonen. Els objectes no s'ocupen de nosaltres. Però una altra cosa, ens traeixen, ens acusen. He vist la senyora descobrir el despertador de la cuina, descobrir el coloret que no m'havia tret bé de les galtes, descobrir que llegia un detectiu. Ningú no ens estima. Ella ens estima.